Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. No diguis res fins que soni la campana. Això no s'acaba fins que et buidin la butxaca. Quan ja estiguis fora, lluny de tot, saps que jo estaré a prop teu, pintant el cor vermell. Quan t'enxampi l'albada, els antípodes del son, el meu pols romandrà ferm, pintant el cor vermell. Ho tenim a tocar, la bassa és la vessar. Quan tornin els homes de tots els fronts, quan vegin el món com els seus propis
Bravo. Mare mai. Bravo. Gràcies per aquesta generositat, de veritat, eh? A vosaltres. Nosaltres no us donarem mai l'esquena, i tant que no, perquè tenia de ser ara o mai. Això de trobar-vos ha sigut casualitat de l'atzar, que ha fet que les bones persones, la gent musicalment potent, s'apropi? De fet, ja ens coneixem des de... Des de l'Imperi Romà, Des no? d'abans, des dels faraons, tio. Ah, Des és dels veritat. faraons. Sí, des de... com es deia això? Mesopotàmia, Exacte. tota l'època aquella. Sí, Sí. Això torna a coincidir en aquesta era. Els babilònics. No, hi ha gent amb la que tens un lligam i sents que parles un Mateixa codi llengua. molt semblant i que tens els mateixos referents, els mateixos valors, per dir-ho d'alguna forma, i no importa tant ni el lloc on has nascut, ni l'any que has nascut, ni el color de la teva pell, ni l'accent de la teva parla. Però és ben curiós que tingués de ser aquest treball, no? Que tothom ho sap que us unís, si en realitat ja fa temps que us coneixeu. Bueno, ja estàvem units, ja, de fet. Aquí érem... Vaig sentir com una família des del primer cop que vam vindre, hi havia el Pau Fuster també, érem els tres, i aquest disc va sortir com algo natural, simplement... Hi havia aquesta energia a la casa, aquesta cosa de... Estàvem paret contra paret, estàvem els dos fent música o parlant de música o com inevitable, quasi, no? Inevitava la relació, la vostra. Si no haguéssiu nascut en aquesta era moderna, en quina era en quina època us hagués agradat néixer? Aquesta està molt bé, eh? Jo perquè a tu, Gerard, en aquest treball teu, perquè farem una miqueta de repàs per la teva història també, en el Treu Banya, et trobo molt juglar del segle XXI, que també és un personatge típic en aquest segle que sembla que tothom ve de voltes, no? L'altre dia parlàvem que la música popular, que escoltem del passat, no és de ningú, o sigui, gairebé tot és anònima o és tradicional. No està escrita? No està escrita, no té autor, no té... Aleshores, de vegades necessites prendre consciència amb aquesta perspectiva que només estàs fent música popular, no? I que el que quedaran són les cançons, si tens sort, i potser hi haurà gent que no sabrà si és teva, és d'aquell que n'ha fet una versió, o ja ha passat de vegades, no? Sí, o cantar cançons diferents, però fruit de la mateix fil, no? La mateixa flama, pot ser que... Nosaltres també seguim una flama a saber d'on ve, dels gitanos de la Índia, a saber d'on... Si tenim del fil, no? A saber d'on ve la cosa aquesta. Aleshores aquesta és la sensació. De tota manera, és una visió humil també del treball d'un. No oblidem perquè Gerard Quintana durant 20 anys gairebé ha estat el frontman, la veu de Sopa de Cabra, vull dir, el mític grup català del rock, inclús espanyol, per excel·lència. D'aquest punt visionari que m'ho esteu explicant denota humilitat de la persona. Un altre molt menys ja aniria fumat. Mira, aquest disc jo sol no l'hagués pogut fer, per exemple, no? És absolutament... És un disc d'equip, és un disc en el qual intentar buscar un personalisme és absurd, trobo, no? I més després de la implicació que ha tingut tota la banda. Vull dir, és una mica una lliçó, no? De dir... Però us honora, no? Saps? O sigui... Això no es paga amb diners, és Clar. una cosa que et passa a la vida. Jo pensava que no em passaria mai més a mi. Que bo. Després dels Pomeros, de tindre una banda, de dir, hòstia, és una banda amb aquests balla on sigui, no? Sí, a muerte, no? Dono el braç per qualsevol d'ells, no? Pensava, bueno, amb el temps, jo què sé, uns mercenaris o jo què sé, però ha sigut fer aquest disc i veure que, bueno... La vida és més portes que ens ha somrigut la vida amb això, sí. Sí, que molts límits que has tingut durant temps, fins i tot les èpoques en les que semblava que tot anava més bé, no? Totes les limitacions, de sobte ja no hi són. Que bo. I això és genial, tant a nivell intern com a nivell extern, no? És el que deia ara el Xerim. Hem fet la música que t'agradaria salvar, allò que te diuen què t'enduries a una illa deserta, doncs aquest esperit, i intentant traduir-ho en aquest disc, i ens hem acompanyat de la gent amb la que t'aniries a la fi del món, vull dir, que saps que has de passar les 1001, però saps que amb aquest és igual, doncs, el que sigui, no? I d'alguna forma, doncs això, tant el Sergi Querós
que ha fet els baixos com l'Hermen Mayol, a la bateria i a molt més, perquè han aportat molt, una base rítmica excepcional, la veritat. El Freddy Ward, o els teclats, o el Francesc Bertran, que han col·laborat en el disc, també el Pascal Comelada, o després el Richie, el Ricardson, un pomelo, també, que està amb nosaltres en el directe i que ha posat teclats i pianos excel·lents, que posar l'ànima a cada acord. Que han fet arranjament per només això aquest treball és tan rodó, potser, no? Perquè tothom anava amb la mateixa sintonia. El Pep Pasqual, el Pep Grau, Clar. també un pomelo, al final som un fruiter també. Sí, un fruiter dins d'una olla bullint. Dins d'una olla no? xup-xup. I tot plegat, no? Vull dir que sí, és una lliçó veure que hi ha tanta gent que pot creure, no? En la música. Clar que sí. I això també és bonic, d'agafar una mica aquesta bandera i tirar-la endavant, perquè si fins ara parlàvem de l'Aromai, quan toquem els inventors, és com aquell que diu, ja ha arribat el moment, ja som aquí, dona la sensació d'haver sigut un boy scout que ha fet tota una travessa per arribar al lloc i gaudir al lloc, no? Potser no en sabem prou de gaudir dels instants, de fer-nos els nostres, de ser feliços. Aquesta és la primera cançó que vam fer junts, així, conscientment, que vam gravar, no? Sí. Perquè l'Esparadrap vaig posar a perdre al mig, però estava ja està de feta, sí. Aquesta la vam fer. Aquesta la vam fer. Sí? Sí, Teníeu ganes de ser-hi? No, era com... De fet, quan la va veure al nostre entorn van dir que fareu un disc punk, es van espantar molt, no? Era un cadàver exquisit. Era un cadàver exquisit. Aquella cosa, com... Sí. Jo faig fins aquí, tu fas fins allà, jo l'agafo fins allà, un joc. És fantàstic. I al final era això, és igual. Hi ha un abisme, però no ens tirarem enrere, si cal saltem, no? Com aquelles pel·lícules de persecució i que de sobte no hi ha sortida. Ja diu la por de perdre. Perdem la por de perdre. Exacte, perdem la por de perdre. Rebem el do de rebre. Ah, això és fantàstic, no? És un missatge tan clar i avui en dia tan actual, no? Vull dir, en Dylan en el seu moment també ens retocava aquelles lletres i encara ara, vull dir, amb els miralls d'en Dylan, amb Ni reina ni as, els teus treballs amb en Batista, la contundència, aquests conceptes tan absoluts com és la felicitat i és la llibertat, la humanitat no prendrà mai. Tu creus, Gerard? Mira, en qualsevol pel·lícula, llibre, argument al final, no? Qualsevol proposta artística, generalment, cada cop són més abstractes, però generalment si no hi ha conflicte no hi ha obra. Ah, bona aquesta. Sí, és veritat. O sigui, que hem d'encendre foc per després tirar-hi aigua o què? Exacte. Qualsevol, jo quan estava estudiant teatre, quan feia... Quin és el conflicte? Amb qualsevol improvisació. Si no hi ha conflicte, no hi ha... No hi ha salsa. No hi ha obra, no? És que no hi ha tensió, per tant no hi ha res a desenllaçar, no? I és curiós perquè al final les persones estem enganxades als relats. Des que som petits ens agrada que ens expliquin històries i després ens descobrim a nosaltres mateixos emmirallant-nos en els relats musicals, cinematogràfics, en els llibres, on sigui, no? En els relats del nostre esportista preferit, si no t'agrada llegir, saps? Però vull dir, hi ha referents, no? Que tenen un relat que ens impressiona, no? I que ens agradaria emmirallar-nos amb ells. I estimem el conflicte. Ara que em parles de conflictes... L'espècie és una espècie problemàtica, eh? Jo sempre penso... El que és capaç de fer en el món, no? L'home crec que sí, que evoluciona, no? Com a home, com a individu, però potser la humanitat no té gaire clar el camí a seguir. Tu creus que és necessari estar tots a cavall d'un sistema que ens fa anar de cul, que és insostenible, que crema els recursos, que destrueix futur, saps què et vull dir? Moltíssim. Aleshores, quin sentit té? Doncs suposo que el conflicte, no? Necessitem crear un conflicte. Potser hem vist masses pel·lícules tots plegats apocalíptiques i necessitem realment crear... Moltes vegades hem anat darrere de les obres de ficció, no? Sí, és allò que es diu, no? La realitat supera la ficció sempre. I un Jules Verne podia fer un relat que finalment succeeix al cap dels anys. Ara que estem parlant de relats i de tensions, tu creus que el missatge capitalista, que el camí capitalista és la solució a tots els nostres problemes, els polítics ara actualment, des de Madrid sobretot, és consum, bueno, Madrid és igual, i Europa, i tota la classe política que ens manega una mica, ens aboca, no? Si no consumim no som feliços, si no tenim no som res, o sigui, no és el ser, si no és el que té. Ara ja no és ni això. No, ara on estem ara? Abans teníem valor com a consumidors, dins d'un context d'un mercat local o d'un estat-nació,
i ara som prescindibles com a consumidors. El mercat és tan gran que poden consumir, poden prescindir d'un continent, bé, ja s'ha fet anteriorment, no? En Àfrica i en altres llocs, no? Aleshores, ni com a consumidors tenim valor ja, penso jo, no? Bé, és un món que s'ha de lluitar, no? I potser és aquest el valor que hem de recuperar, no? Que hem de lluitar la nostra llibertat, hem de lluitar el nostre espai, no? Ningú lluita per nosaltres, per ell, ni un líder polític que té masses compromisos i masses dependències, masses deutes, masses favors per tornar, exacte, no? Exacte. Perquè el sistema està creat així, no? Aleshores, a mi em va produir una gran ofuscació i em vaig haver d'amagar amb una música molt intimista i amb la poesia durant uns anys, aquest estat del benestar en el que res era qüestionable, tot era definitiu i el millor que podíem tenir, i posar-lo en dubte era quasi una heretgia, no? Aleshores, per mi la poesia va ser un bon refugi, un espai de llibertat on ningú aspira a guanyar massa res. I ara, un cop hem vist que tot això era mentida, que estava construït sobre una gran bombolla, com sospitàvem, em sento molt millor, molt millor. No et sents tan boig, no? Tan a No, contracorrent. sento que té més sentit fer coses, té més sentit voler expressar i lluitar per alguna cosa, perquè tothom ho sap, no? Que això és una estafa. Tothom ho sap. Tothom ho sap que és una I estafa. aquest treball ens ho diu, tothom ho sap, Sí. i queda ben clar perquè les lletres són molt punyents, la música l'acompanya. De fet, la veu del rock sempre ha sigut un referent de parla clara, no? D'explicar una mica el que passa a la societat d'aquell moment. En el rock, jo em vaig enganxar amb el rock perquè llavors per mi era l'única cosa que em deia la veritat, que mirava els ulls i em deia la veritat. Notava, això que dius de l'època del benestar, jo notava com que no s'aguantava per enlloc això, no? I llavors era com, quin conte m'he tinc que creure de tots aquests? No me'n creia cap. I el rock and roll va ser l'única cosa que vaig dir, amb això sí que puc, sí que ho entenc això, això sí que ho entenc. I sembla com que és el llenguatge idoni, a més per nosaltres per fer-ho, perquè comprenc que hi ha moltes maneres d'expressar les veritats, que hi ha infinites. Sí, sí, però Sí, aquesta és una... però durant tots aquests anys en què tot era inqüestionable i en què el benestar de tots, no hi havia obrers sinó rics a plaços, tots érem rics i pagaríem algun dia, no? Sí. La música va anar prenent un paper que penso que no és bo. La música té un poder transformador molt gran, és un llenguatge emocional, ens manté desperts, vius, no? I que acabés adoptant un paper tan decoratiu en el fons del saló, tapant aquella paret mal pintada com una cortineta, no? Mentre estem sopant o dinant i sentim una cosa quasi inaudible que no ens incomoda i no molesta, no? Quan és tot el contrari. Jo no crec que hagi de ser aquest el paper de la música. No, amb això estem totalment d'acord. Penso que passada aquesta època, els que l'analitzin en un futur també veuran que aquesta veu hi ha seguit estant, i per molt que l'hagin volgut callar. La poesia, Gerard, sempre dius que és la música de la paraula. Aquesta apreciació és fantàstica, però jo et pregunto, aleshores, si és la música de la paraula, per què costa tant que la gent s'apropi a la poesia? Perquè té molta veritat. Les coses de veritat fan por? Fan por, la veritat espanta. No conec cap poeta que sigui poeta per exhibicionisme, ho pot ser durant un o dos llibres, però se'n cansarà aviat, no? Perquè a més no el veu massa gent tampoc, no? Ni per fer-se ric, perquè els nostres grans poetes no han sigut supervendes, han fet edicions de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 llibres, ni per cap vanitat, no, en el fons. Aleshores, per què fa poesia la gent, no? Per una necessitat de veritat, primer de sentir-la ell mateix i després de compartir-la, el ser la música de la paraula té aquesta capacitat, no? Transformadora. La música no la podem burlar amb la ment, no? Si jo parlo d'una taula o una taula o a table o l'idioma que faci servir, tothom entendrà i s'imaginarà un objecte amb 3, 4 potes, amb rodona, quadrada, d'un color, segons la seva vivència, no? Tothom estarà visualitzant el mateix. En canvi, si el Xarim aquí es marca uns acords del que sigui, si sentim música, no veurem tots el mateix.
Saps què penso? És un espai de llibertat, aleshores és molt perillós. I de no manipulació, vist Exactament. d'aquesta manera, que això és el bo, no? I aquest és un perill, evidentment, no? Sí. Perquè més aviat ens alliçonen perquè tots veiem el mateix i allí veiem el mateix canal i el mateix moment de la màxima audiència i siguem tots, anem en massa cap als mateixos llocs. Aleshores que la gent vagi per lliure sempre resulta perillós. I la poesia també té aquesta capacitat. Està imbuïda de música, la paraula, però té aquesta capacitat d'entrar en el canal emocional sense passar per la ment, no? I sense aquell... I tot el que fa emocionar potser també fa enarbolir aquest poble, no? Aquest poble que era pla. Llavors, si donem eines a les persones, i quan les persones senten són quan aixequen veu, no? Quan senten vull dir quan s'emocionen, no? La música té una capacitat aglutinadora, té una capacitat de reunir la gent. Aquest país s'ha viscut, això, per exemple, quan tot estava prohibit, la gent es reunia al voltant de la música, al voltant d'uns cantants que a vegades van haver de fer un paper que no és el que ells s'haguessin imaginat. Però tot el que diu la música és el que tu mateix et dius quan ho sents. La música és el transmissor, evidentment, però el que sí que penso que no fa és anar aquí. O sigui, va aquí i et sorprèn, et sorprèn. Tu mateix que vas d'aquella. De sobte el teu estat d'ànim canvia i tu no has pensat res perquè sigui allò, sinó hi ha t'ha canviat com les revolucions, el ritme intern, no? Fantàstic. Aquest canvi de revolucions, tornem a posar la primera, diguem que el present és vostre, aquest tothom ho sap, és el present de Xarim Maresté i de Gerard Quintana, i el futur què depara aquesta parella? Sé que estem en un present molt immediat i molt d'ara, no? Però no sé, què penseu de demà passat? Vivint la música, jo crec que t'acostumes a viure en la inseguretat. És així. Sí, és com si ens haguessin educat per viure en un món, per crear un món segur, sòlid, no? Encara som d'aquelles generacions que ens deien una feina segura. Mira, aquell senyor se jubila després de 45 anys treballant a la mateixa empresa. Li han regalat un rellotge d'or, això és poca broma, eh? Tot això és una utopia, no? La busca d'aquella seguretat, que és el que va crear aquest estat del benestar, aquesta mena de ficció, no? És com una negació de la vida. Jo ben d'hora vaig saber que no tindria jubilació. Que bo. Com colgant la guitarra. Com que ja ets conscient, cap problema, endavant. Sí, era com, sabia que ningú m'ajudaria en aquest sentit, no? Com que ho has de fer tu. Però serem molts vells vivint junts, d'aquí 40 anys, així. Per això jo perdo la por en aquest sentit. I sereu feliços, i sereu sanis, ho sabeu. I seguirem treballant. Això és fantàstic. Sense mandra. Sí, no? Com els aquells cubans, no? Els del Buenavista. Farem una gira amb 95 anys. Poca broma, aquesta gent. Em trec el barret. I tant, i ja hi firmem, increïble. Ibrahim Ferrer, tota aquella penya. Fantàstic. Gràcies per la vostra llibertat d'estil, gràcies per la vostra música i no defalliu mai, sempre us escoltarem. Gràcies. Merci a vosaltres. Força. Ara ja està, gràcies. La força és important en aquests moments més que mai. Moltes gràcies, nois, de veritat. Tothom ho sap. Tothom ho sap. Molt rebé. Figues de moro, prunes i albercocs. Quan ets a prop meu, confon la terra amb el cel. Quan ets a prop meu, confon la terra amb el cel. Cireres d'arbós, préssecs i melons. Quan entro dintre teu, cullo mores al teu cor. Quan entro dintre teu, menjo mores al teu cor. Estiu al teu cantó, corro els ulls i han fet un altre cop la volta al sol. Figues de pic, síndries i raïm, entro dintre teu, sé que sóc al paradís. Quan entro dintre teu, puc llepar Déu als meus dits. De petons, un raig embolicat de sol, grapats de sol,